Mos han ficat en sintonia perquè jo pensava cantar, però ja ho tocat batros. Molt bé, doncs, com diu un salm, que el Senyor ens construïsca la casa, que ens guarde la ciutat, que ens doni la seva riquesa i mos és lliure de tot mal. Doncs, bueno, doncs, aquesta vocal, que serà per al teu sosteniment, la de la teva família, a part de que doncs, acollides molta gent, que sempre doneu la nota oportuna. Que quan se tingui a canar, hi ha el poquet que se de, a mi fer una mica el fardoni, hi ha el poquet que se de música, que quan siga negra, que no fes el semicorxea, i quan siga semifusa, que no fes el blanque, o sigui que cada un en la vida ha de tindre un ritme, sí, un ritme. Doncs pues bueno, pues en el nom del Senyor que ha fet el cel i la terra, beneïsca este local i les seues Juanma! Ja m'arriba. I els alumnes que siguin aplicats, eh? Això. D'acord? Això. Ja, molt bé. D'acord, en nom del Pare, del Fill i de l'Esperit Sant. Amén. Bon profit per molts anys. Molt bé, un aplaudiment per a la gent. I, bueno, aquí tinc un petit somni que fa anys que tenia per aquí dins. I res, i ara s'ha fet realitat, esperem que vagi bé i que tots aquí dins ens sentiguem a gust, vale? I ara ja, al picotero.